Bé, a continuació anem a col·locar un mocador blanc llogat formant un llaç. Mireu, el llaç el podem col·locar així dalt, a meitat de gipó o a la punta. Recordeu, si la dona vol semblar més alta, és de curt o baixeta, jo directament la col·locaria així i faria el llaç. Llavors mos esterilitza més la figura de la dona. Si tu no vols marcar tanta figura, directament la col·loques així i si s'adoneu la proporció és més curta i no mos treu tant de cos. Val? Bé, anem a posar-lo a mitja altura, ni que mos traiga massa cos ni poc de cos. Val, mireu, si estirem directament els pleguets mos es dona Val. A continuació farem el mateix en l'altra banda, estirem, vegueu els plecs, simplement és portar-los al lloc. Si volgueren creuar-lo, el tema dels plecs. Recordeu-vos, la primera per baix i la segona de baix cap amunt. Mireu. Tapem el cordó, els plecs se mos han quedat perfectament, igualem este perquè l'han merejat. Ja el tindríem col·locat. Col·locarem una agulla. Veieu? I ara es podria quedar així, traiem les randes de fil i ara o el deixem així o podem fer una llaçada. Mireu, com un llaç sabater, exactament, totalment igual. Fem el llaç, eixamplem les bagues i directament tindríem la llaçada perfecta. Recordeu que la llaçada la podeu fer a mitja canya de la pala, a la banda de baix o directament a la banda de dalt. Ja estaria col·locat. Una altra forma de col·locar el mocador, que és llogat fent un llaç.